Sunset Boulevard, també coneguda com El crepúsculo de los dioses, és una pel·lícula de 1950 en blanc i negre amb molta base documental. I és que la història que explica la bogeria d'una dona que decau en el món de les estrelles del moment té molta dosi de realitat, perquè el pas del cinema mut al cinema sonor, o millor dit parlat, va suposar que moltes estrelles cinematogràfiques d'aquella època veiessin el final de la seva trajectòria. El mes que viene sabremos quiénes serán las protagonistas. Tenéis que esforzaros mucho. Mamá, ¿crees que me darán el papel principal? En 7 d'octubre, amb Regreso a casa, un melodrama romàntic xinès dirigit per Yang Yimou. Tracta d'un pres polític que és alliberat quan acaba la Revolució Cultural, moviment social i educatiu que va tenir lloc entre 1966 i 1976. Si sabéis dónde está, debéis comunicarlo para que se proceda a su detención. Es un enemigo, no lo olvidéis. ¿Está claro? Quan Lu Yanxi pot tornar a casa, s'adona que la seva dona pateix amnèsia. Ella no reconeix el seu marit i continua esperant el seu retorn. La dansa té un paper rellevant en aquesta pel·lícula i és que la filla del matrimoni és ballarina de ballet i aspira a una producció estatal. Notificación de rehabilitación. En 2014, Regreso a casa va formar part de la secció oficial de llargmetratges al Festival de la Setmana Internacional de Cinema de Valladolid i va ser estrenat a Cannes. No es necesario, está aquí mismo. El diari El Mundo ha extret la conclusió que aquest film pretén ser una metàfora de la memòria col·lectiva del territori xinès. No, no és ell, no és ell.